Xavier Ferrer, som aquí a Can Picafort i hem hagut de fer una trobada de batucades que fa ja bastant d'any que la fem i per seguir potser les tradicions de fer poble i aquí som a tocar un poc i fer renou. Nosaltres avui eren els de Maria, que són la Maria Tocades, de Petra, que siguen Petrocada. Hem vingut a una batucada de Palma, del nostre compiere del Leo, que fa molts anys que va ser nostre professor, i després nosaltres, que som els tambors de Llacat, i res, aquí, a fer trull. Somos de Madrid y venimos de vacaciones. En Villalba, donde vivimos. Son diferentes porque no hay tanta gente participando y son más cortas. Aquí es más animado y además con el ambiente de la playa pues es mucho más divertido. Pero vamos, anima mucho el ambiente. Que hagan mucho ruido. Sobre todo eso. Zurdos, a tamborins, chacachacas, tenemos triple. Ficant tot l'any estem provant per poder mostrar el poble local en el projecte de lots. Hem anat dissabte en CA i com pot de trull per poder fer això, que ha estat tan guapo. Qualsevol, no tenim ni mínim ni límit d'edat. Qualsevol que tingui ganes de ballar, de perdre la vergonya i després de ser nervis, nosaltres estem encantats tenir les portes més cobertes. M'agrada de tocar i hem hagut de fer una trobada de batucada perquè la mare i el pare tocaven, ho vaig provar i m'ho va agradar molt. Xaca-xaca és el que més m'agrada. Xaca-xaca petites, uns homes tenen un xaca-xaca gros i jo tinc un xaca-xaca petit així que de poc ho fa així. Hey! Hey! Y la verdad lo encuentro súper entretenido y una súper buena propuesta para Can Picafort, porque así la gente se alegra, se anima, está muy bien. En realidad en Chile no se hacen mucho batucadas porque es algo típico brasileño, pero sí se hacen de repente en fiestas especiales, se hacen, pero es más o menos lo mismo. Pero claro, la gente baila, acá la gente todavía está un poco más tranquila todavía. Ser rebuda de la gent i el bé que ho fan. Jo sentir com ho fan els al·lots tan bé, després de tant ensaig que venen aquí i ho fan molt millor que qualsevol assaig que han fet, això és el millor per nosaltres.